Bona vesprada, el meu nom és Ginés Pérez Teruel, soc professor de matemàtiques i vaig a parlar-vos de l'activitat 3 de l'assignatura TICS aplicades a l'aprenentatge de la capacitació intensiva de valencià. La unitat didàctica que he triat és de trigonometria, del quart curs opció B d'educació secundària obligatòria, i he preparat una sessió on introduirem les raons trigonomètriques bàsiques. L'índex que he realitzat està format pels següents punts: presentació de la sessió, una mica d'història, continguts, activitats prèvies, activitats principals, materials i recursos, mètode d'avaluació i una petita conclusió. Pel que fa a la presentació de la lliçó, parlarem, abans que res, de la història de la trigonometria. La trigonometria és una disciplina científica que es troba pràcticament per tot arreu. Com sabeu, trigonometria és una paraula que ve del grec trigos, que significa triangle, i metria, que significa mesurar. És literalment la branca de les matemàtiques que estudia la relació entre els costats i els angles dels triangles. Sembla que van ser els babilonis els primers en aprofundir en l'estudi de les propietats dels triangles. Després, els grecs van fer avanços substancials i també els matemàtics àrabs van afegir resultats importants, com l'ús sistemàtic de les raons trigonomètriques o la primera demostració del teorema del sinus. Abast i limitacions de la trigonometria. Com hem dit abans, la trigonometria és una disciplina que es troba pràcticament per tot arreu, especialment en situacions on és necessari realitzar mesures de precisió, com per exemple estimar distàncies o longituds. L'abast de la teoria és, per tant, molt gran, perquè està present en quasi totes les disciplines científiques. Per exemple, en la diapositiva veiem una foto d'una muntanya i una imatge del nostre satèl·lit. Gràcies a la trigonometria podrem calcular l'alçària de la muntanya sense necessitat de pujar a la cima. De la mateixa manera que també podrem estimar la distància al nostre satèl·lit e inclús el seu tamany mitjançant mesures preses des de la nostra posició a terra. Però tota teoria té limitacions i la trigonometria no és una excepció. De fet, un resultat molt conegut per tots els estudiants, perquè s'estudia en segon d'ESO, és que la suma dels tres angles d'un triangle qualsevol ha de ser 180 graus. Això no és cert en general, solament en una geometria plana. Si, per exemple, ens anem a una esfera, els angles d'un triangle esfèric sumen més de 180 graus. Comente això per deixar clar que tota teoria té el seu àmbit d'aplicació, fora del qual ja deixa de funcionar, i ha de ser generalitzada per altra cosa. En la ciència, tota teoria és provisional i susceptible de millora. Els continguts que anem a treballar en la lliçó són continguts acadèmics, de cognició, de comunicació i, per últim, continguts de cultura. Bé, feta aquesta introducció, començarem la lliçó amb un parell d'activitats prèvies. La primera activitat prèvia consisteix en un breu repàs a un resultat ja ben conegut per tots vosaltres, que és el teorema de Pitàgores. Aquest teorema estableix que donat un triangle rectangle, és a dir, un triangle on hi ha un angle de 90 graus, format per dos costats anomenats catets, amb les lletres A i B, C i B, la figura, i l'altre costat, que és la hipotenusa, que hem anomenat amb la lletra A. El teorema de Pitàgores diu que la hipotenusa elevat al quadrat és igual a la suma dels quadrats dels dos catets. És un resultat que tot el món coneix i que sembla trivial, però que amaga més coses del que pareix en un principi. De fet, les raons trigonomètriques estan amagades dins d'aquest teorema, com veurem més endavant. La segona activitat prèvia és un repàs a l'experiència de Tales. La llegenda diu que Tales de Mileto, que va ser un savi grec que va viure al segle VII abans de Crist, va calcular l'alçària de la piràmide de Keops mitjançant un bastó que va col·locar de forma que l'ombra del bastó i de la piràmide estigueren alineades. Tales es va adonar que si en un triangle tracem una paral·lela a qualsevol dels seus costats, obtindrem un altre triangle, que és semblant al primer. Matemàticament, això vol dir que existeix una proporcionalitat, és a dir, que el quocient entre els dos catets d'un triangle rectangle és igual al quocient entre els dos catets del seu triangle semblant. Això vol dir matemàticament que quan coneguem l'alçària del bastó, que és A, i també les ombres del bastó i de la piràmide, respectivament, que són B i C, llavors podrem calcular D, que és l'alçària desconeguda de la piràmide. Això és el que va fer Tales de Mileto, diu la llegenda. Fixeu-vos que aquest mètode, encara que és efectiu per calcular alçàries, és un mètode indirecte i pot demanar molt de treball. Tot això d'alinear les ombres del bastó i de la piràmide sembla difícil o almenys laboriós. Llavors cal preguntar-se, no hi haurà un mètode més potent de càlcul? La resposta és que sí, però és necessari introduir abans unes definicions. Aquí és on introduirem les raons trigonomètriques bàsiques d'un angle agut.
Com veieu en la figura, donat un triangle rectangle, definim el catet contigu o adjacent com el costat que està tocant a l'angle i el catet oposat com el costat que està enfront de l'angle. Això dona peu a definir el sinus, el cosinus i la tangent, que fixeu-vos són només divisions entre costats. La secant és la inversa del cosinus, la cosecant és la inversa del sinus i la cotangent és la inversa de la tangent. Aquest contingut de teoria és un contingut de teoria mínim que cal aprendre si volem avançar. De fet, aquestes definicions són tan importants en geometria com les taules de multiplicar són en aritmètica. Sense conèixer això no es pot aprofundir en el coneixement de la geometria. Posarem un exemple senzill d'aplicació de les definicions anteriors. Tenim un triangle rectangle, un triangle paranormal, on la suma dels seus angles és de 180 graus. Els dos catets mesuren 4 i 3 centímetres i la hipotenusa mesura 5 centímetres. Fixeu-vos que el catet contigu a l'angle A és el de 4 centímetres i el catet oposat a l'angle A és el de 3 centímetres. Tanmateix, si ens anem ara a l'angle T i calculem les raons trigonomètriques d'aquest angle, hem d'anar amb cura, perquè el catet adjacent o contigu de l'angle T és el de 3 centímetres. És a dir, el catet contigu de l'angle T és el catet oposat de l'angle A i viceversa. La conseqüència d'això és que el sinus de T coincideix amb el cosinus de A i el sinus de A és igual al cosinus de T. Fixeu-vos que A i T sumen 90 graus. La conclusió és clara. En angles complementaris, el sinus del primer angle és igual al cosinus del segon i viceversa. Bé, la segona activitat serà molt senzilleta, és aprendre a utilitzar les tecles trigonomètriques de la calculadora, és a dir, quines tecles estan associades a les raons trigonomètriques bàsiques i a les seues inverses, que s'activen mitjançant el botó Shift de la calculadora. També aprendrem a treballar amb els diferents mòduls deg, grad i rad. Deg és el mòdul dels graus hexadesimals, que consisteix en dividir la circumferència entre 160 parts iguals. El mòdul rad activa els graus mesurats en radians. Un radià es defineix com l'angle descrit per un arc de circumferència de valor igual al seu radi. I per últim, el modus grad activa els graus centesimals, que equival a dividir una circumferència en 400 parts iguals. Bé, activitats principals. Anem ara a veure una aplicació directa de totes aquestes definicions que hem estudiat abans. Es tracta de calcular l'alçària d'una torre. Nosaltres estem situats en el punt A i volem calcular l'alçària d'una torre coneguent la distància al peu de la torre, que és de 25 metres, i l'angle d'elevació, que hem mesurat amb un sextant. És l'angle de 45 graus. Com no coneguem el valor de la hipotenusa, apliquem la definició de la tangent, perquè és l'única raó trigonomètrica en la que no intervé la hipotenusa. Apliquem la definició, aïllem l'incògnita i resolvem mitjançant la calculadora. L'última activitat són dos exercicis per practicar en grups de treball. El primer es tracta de calcular la grandària d'un riu mitjançant el mètode de triangulació, exercici molt paregut a l'anterior i que no suposarà cap problema per a vosaltres. El segon és una mica més complicat i consisteix en calcular la distància entre dos vaixells, tal com són vistos des d'un globus aerostàtic que vola a 3.000 metres d'alçada. Recursos materials que hem utilitzat, la calculadora científica, amb les seues funcions trigonomètriques, projector, la xarxa i la pissarra per discutir i exposar els resultats. Pel que fa al mètode d'avaluació, coses que tindrem en compte, el rigor en la resolució dels problemes i la precisió del llenguatge utilitzat. Bé, arribat a aquest punt, cal preguntar-se, hem treballat les competències bàsiques? Està clar que les competències matemàtiques es dona per suposat en una matèria com aquesta, però també hem treballat de manera especial la competència lingüística mitjançant els grups de treball per a promoure la interacció entre els estudiants i la utilització de la terminologia pròpia d'aquesta unitat, sinus, cosinus, tangent. I també, per últim, una competència bàsica que és especialment important en aquesta unitat és la competència en autonomia i iniciativa personal. Des del primer moment en què un estudiant s'enfronta amb un problema, ha de prendre decisions, ha de guanyar en confiança i ha de perdre la por a equivocar-se. I això és tot. Moltes gràcies.